mes meravellós per a vindre a dinar o a sopar aquest estiu. I és que d'estir a la taula ha vingut així, a l'Assombro, a la carretera nacional Nazaret Oliva. Així, precisament, se troba un dels restaurants més típics de la platja per a gaudir d'una nit d'estiu increïble. Anem a veure què ens conten dins, que està la gerent Gemma i ens va explicar què ens va cuinar. Anem! Might just be surprised at where it gets you. All I know I'm in it for the ride. But you don't care if you hurt me. Lead me on for fun. Not for once I'm telling you. Don't keep this up. You'll lose someone who really loves ya. Not that it can burn. A Bestia a la Taula, com sempre, amb els millors restaurants, i són 17 en total dintre de l'aglomeració de restaurants de destí Safor, és l'associació de restaurants de la comarca. Gemma és la propietària de l'Assombro, on estem ara mateix, així, en este lloc, bueno, immillorable, en un ambient com si no estigués en la ciutat o en la platja, no? Així ens hem traslladat a, no sé, a Tailàndia, per exemple. Se m'ocorreix, no? És un exemple. Un lloc per a degustar la bona gastronomia, a més, estar a gust, estar amb la gent, molt a gust. Conta'm un poc la trajectòria de l'Assombro. Nosaltres estem així, l'Assombro sempre, bueno, sempre ha tingut potencial, perquè qui l'ha conegut sempre ha sabut que és un lloc on s'està superbé, ja només encara que sigui per a prendre una copa, com era abans del restaurant, era un pub, sempre s'ha estat molt a gust. I la veritat és que nosaltres hem vingut com a clients i ens ha agradat molt estar així. Mm-hmm. I entonces va sorgir l'oportunitat d'exportar l'Assombro com a restaurant. Mm-hmm. I no vam necessitar molt de temps per a pensar-ho. Mm-hmm. Quin és un poc el punt positiu, quin punt té l'Assombro que tant agrada a la gent per aportar-los, per a que això sempre estigui de gom a gom? Pues jo crec que és un poc la barreja de tot, de que, com bé has dit, s'està molt a gust, s'està molt bé, és com un microclima, crec, sí, jo, el que té aquest espai. I després, bueno, hem trobat una oferta gastronòmica un poc diferent del que té una ciutat costera com la nostra, com Gandia. El primer que vam veure quan vam entrar així en l'Assombro va ser una parrilla enorme i vam dir, bueno, pues ens quedem en ella, anem a explotar-la, anem a fer alguna cosa en ella. Uh-huh. I és el que estem fent, donant una oferta de carns a la brasa, principalment. Exacte, fora de càmera, ens dies que vosaltres utilitzeu esta gran terrassa, perquè a més d'on estem, uh-huh, hi ha més terrassa, també hi ha una zona privada també de terrassa molt, molt especial. Uh-huh. La utilitzeu pràcticament tot l'any. Sí, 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 no es dona temps a tancar-la, perquè és que m'ho la demanen. En fer un poc de solet, ja saps que el temps així en Gandia, en el Mediterrani en general, és prou agradable. Mm-hmm. Entonces, si és un poquet de solet un diumenge de febrer, la veritat és que les reserves es disparen, es comença a sonar el telèfon i la gent vol dinar fora, en el mes de febrer, en el mes de desembre, en enero. I a més esteu en un enclau molt, molt accessible, no? Sí, com és la Nacional Nazaret Oliva, sí, on al costat de lo que es dia la Zona Nueva, no? Sí, este lloc de pubs que ja no existeix, sí, i que es pot trobar molt fàcil en l'Assombro. Exactament, no? Estem en la platja, però sense tindre que accedir a les primeres línies de la platja, que són un poc més conflictives per al tràfic. Vens directament des de la rotonda de la universitat, directament. Arribes així. Uh-huh. A més de la parrilla, la cara a la brasa, millor dit, què tipus de menjars també ofereix l'Assombro? Procurem oferir, donar una oferta prou variable, variada, no? Sí, prou variada. Tenim, d'entrants tenim tartars, tataquis, tenim el foie, la sal, que és un plat estrella perquè el demanen tots els que venen. I, bueno, per supost que només oblide el pa de massa madre. El pa de massa madre és l'especialitat, sí, no? Sí, sí, la gent... A mi m'han arribat a dir, ¿se puede venir solo a comer pan de massa madre? Digo, bueno, pues y algo más, un poquito claro. Más, prueba nuestra carne, claro, por favor. Claro, claro. Pero bueno, a part de, ja el dic, ensalades, de tres o quatre tipus d'ensalades,
per més que res per la corrent de la gent que ve acompanyar a la família, però no menjar carn, que també ens ha passat. Sí, és que donar una oferta també, pues de, per a no vegana, perquè és més, un poc més complicada, però vegetariana, sí. Poc per a diversificar, no? Els productes. Públic de tota classe. Imagina que també celebracions de tot tipus. Bueno, xicotetes, sí, perquè nosaltres sabem que té molta demanda de, pues, de parelles, de quatre amics. Com és íntim, tal vegada, no? Trobar-se un event, pensem que és un poc incompatible. Uh-huh. Fem events, però molt xicotius, de molt poca gent. Molt bé. Gemma, què et pareix si ens sorprens amb el que anem a veure avui així a Bestia a la Taula? Què ens vas a cuinar? O què va a cuinar-nos el teu cuiner, mai millor dit? Pues és molt... diran, pues és molt evidentment un xuletón, anem a fer un xuletón a la brasa, el cuiner vos contarà, el parriller vos contarà algun secret, m'imagine, sí. que tot té el seu secret, inclús posar una carn en la parrilla. Uh-huh. M'imagine que, i després si voleu, el podem tastar i tot, Sí, bueno, pues si n'hi ha oportunitat, per supost que sí, nosaltres estem oberts a tot, i per supost que la gent ho veja, i en la vista, per supost, que vinga a provar-ho, perquè és essencial que passe per l'assombro hacia la platja de Gandia. Gemma, si el pareix, anem a la cuina i anem a veure com se cuina ese xuletón, que segur que va a eixir deliciós. Anem per allà? Anem allà. Take a minute of your time. Might just be surprised at where it gets you. All I know, I'm in it for the ride. But you don't care if you hurt me. Lead me on for fun. Not for once, I'm telling you. Don't keep this up. You lose someone who really loves you. Not that it can burn. Como buena empresa. Hola. Familiar, que es la nuestra, es mi hijo Amado Moreno. Molt bé, gusta, Amado. Yo soy Amado. Ya viste, ya estén comprobando cómo esta cuina está totalmente integrada dentro de lo que es la terraza y el restaurante general. Mm-hmm. Ho ha aconseguit de una forma increíble, ¿no? Sí. ¿Qué treball? Hem buscat un poquet tindre, diguem, la cuina un poc oberta, ¿no? Porque también al ser una parrilla llamamos la atención, la gente li agrada pasar per davant, mirar el foc. I la cuina. Exacte, oberta, li agrada molt. Mm-hmm. Bueno, quina parrillada teniu ahí. És increïble. Jo he al·lucinat ara mateix que acabem d'entrar. Quant medís, més o menys? És una... A veure, completa són uns 3 metres, més o menys. Sí. El que passa és que segons la feina que tenim, pues, aprofitem més part o menys part. Ara, de moment que no hem entrat en l'estiu, aprofitem només un metre, més o menys, que és el del centre. Però després sí que és de veres que quan conforme puja la feina anem ampliant un poc la parrilla, això arriba a posar-se fins a 4 o 5 sacs de carbó al mateix temps. Uau. I quanta quantitat de xuletons o de carn se poden cuinar al mateix temps? Molts, la veritat que molts. També és de veres que a més feina, més personal necessites per a torrar, perquè això és una cosa que al treballar en foc no te pots despistar ni un minut. Clar, o sea, tens que estar molt atent. Hi haurà comandes que volen al punto, muy hecha, poco hecha. Exacte. És a dir, cada un té que controlar la seva car per a que... La mateixa taula, cada un vol un punt. Sí. Clar. Que difícil, no, Amado? És complicat. Intentem sempre fer-ho el millor possible al client, al gust del client, però és complicat, és un truquet. És difícil. I ara, el producte. Que el producte, bueno, estic meravellat de veure el que tinc ací ara mateix. Són xuletons, són d'un... No sé, contar-nos un poquet. 5 peces, que són cada una diferent a l'altra, més o menys. Sí. Diguem, ací tenim 4 peces que són nacionals, que tindríem el xuletón de buey, que este és el que anem a cuinar avui. Sí. Després tenim xuletó asturiano, que és Asturias, i després aquests dos són rubia gallega, això és gallego. Estos dos són pareguts, però tenen la seva característica. Este és un xuletó normal i això és una peça que es diu tibón, que el nom ve del tall, té un
una T, fa el os, fa un forma una T y en inglés es T-bone, que es el de ahí ve el nom, que es el os que separa la part del entrecot del solomillo. Digan que en la mateixa peça tens dos tipus. Dos tipus de carn, millor dit, exacte. Sí. Bueno, increïble. I este és... tenim esta que és d'importació, això és un angus. Quant pot pesar cada peça? Perquè, clar... Nosaltres intentem estandarditzar totes les carns a un quilo, aproximadament. Sí que és de veres que hi ha excepcions, n'hi ha vegades que ens porten un poquet més grans, un poquet més menudes, però sempre intentem rondar el quilo. És prou complicat quadrar el tall per a que sigui exacte un quilo, perquè segons el grossor ja veieu que per exemple és més gros. I l'os que també incorpora. També compta. I després tenim estos, que estos ja sí que se n'anem a un quilo 200, un quilo 300, segons la peça, també depèn de l'animal. Per a quantes persones? Pues si eres valent, per a uno. Molt valent que ser, per a menjar-me tot este xuletó. No seria la primera vegada que algú demana uno per a ell soles. I com a parriller, i jo crec que expert en la car, com eres, Amado, de totes aquestes peces de carn que ens has oferit així, en quina te quedes? A veure, depèn del dia, perquè, per exemple, això té cada una té una maduració. Estes peces, més o menys, venen entre 35-40 dies de maduració. Con lo cual tienen un sabor muy bueno, pero es que esta ve en 120 días de maduración. Esta pesa tiene un sabor muy potente. O sea, te ha de agradar el sabor fuerte a carne. Tienes que ser carnívoro. Exacto, exacto. O sea, que te queremos que demen la que vas a cuinar, güey, ¿no? Yo soy muy carnívoro y yo me quedé en esta, sí. Bueno, Gemma, ¿qué te paréis? Yo no. Les habrás probado todas, sí, imagino, sí, ¿no? Sí, la verdad es que sí. Soc més de no tan madurada la carne. Té un gust molt fort. Massa fort, no? És una carn menys... Més suau, no? Més suau. Bueno, pues si vos pareix, el que anem a fer és a cuinar este xuletó, a veure com te ix, anem a veure la teua art de parriller i anem a comprovar realment si és o no és veritat el que ens ha dit Gemma, que per cert és la teua mare, perquè això és un negoci familiar, no? Ja que dius tot, tota la família. Tota la família està... Falta la meva germana, que ve de vez en cuando a ajudar-me un poquet, però... Molt bé, bueno, pues tota la família junta, anem a cuinar. Molt bé. Anem allà. A veure. Esto estarà... El punt de braça és important, tindre-lo controlat, no? Les coses més importants a l'hora de fer la carn, sobretot, és que estigui temperada a una temperatura ambient de carn. És a dir, no la pots tindre en nevera, ha d'estar una horeta abans de cuinar-la, ja hauria d'estar fora perquè vagi perdent fred. I després és important que el foc estigui a fort, o sigui que sigui potent. Potent. Sí, perquè després ja podem jugar nosaltres en la parrilla per baixar-la, per pujar-la, conforme ens venga bé. Un altre tema, el tema de la sal, important, és una pregunta que jo tinc. Es posa després, abans, com... Se pot fer, cada maestrillo tiene su librillo, no? Sí. A mi m'agrada ficar-la després, perquè si fora per a mi, jo la salaria més. Però com estem en un restaurant, hi ha molta gent que li agrada o molta sal o molt poqueta sal. Entonces jo el que faig és tirar-li un feliu quan acaba i ja està. De totes maneres, hi ha gent que el sala antes, i el cobrís inclús de sal i no passa res perquè al final el xuletón agarra la sal que necessita, no agafa més. Sí, això és una cosa... És automàtic, no? Sí, pots cobrir-lo de sal que al final el xuletón agarra la que necessita. Sí. L'important és no passar-te tampoc perquè queda massa... Gustosament, sobretot, no? Sí. Deixem uns minuts per a una part i després uns altres minuts, els mateixos minuts per l'altra, no? Exacte. Hi ha un truquet que és, més o menys, si el grosor, per exemple, d'este, que són uns 4 centímetres, més o menys el truquillo per a la gent que vulgui fer-lo en casa, són, si té grosor de 4 centímetres, un minut per cada centímetre de grosor. Bueno, tenen, que això no ho sabíem. 4 minutets per cada costat estaria la carn. A mi m'agrada fer-la un pel·liu menys, vaig a treure-la als 2 minuts, 2 minuts i mig, la treure. Lo que estàvem comentant, no, fora de càmera, que al final depèn del gust del client, però així no hi ha que passar-se molt de fer, sempre tireu un menys que més, no? Perquè si no, una vegada se passa molt, ja no podem recular. Si la passem de punt, hem de repetir-la. Exacte. Hem de treure una altra carn i tornar-la a fer. Sí que moltes vegades hi ha un client que diu, me la pots fer un poquet més? I ahí no hi ha cap problema, no? És així, n'hi ha solució, no? Sí, això és el problema. Això, a temps de fer-la més, sempre estem. Ja tenim ahí el resultat, no? Després de vuelta
y vuelta, ¿cómo ha quedado? Contanos, yo creo que bé, lo que pasa que eso es hasta que no lo abries, no lo sabemos. Vale, entonces, ahora el trinchet, ¿no? Exacto. Entonces, lo que hacemos es... Lleves un poquito el atelier de los, que los normalmente fa una burleta y xina. Bueno, la pinta que té és espectacular, almenys per fora, ara veurem per dins, però segur que... increïble. Esperem que et deixi bé. Sí, oi. En esta parrilla que teniu així, que és un luxe, i que no tot el món pot dir que la té, eh? Sí, la veritat és que... per espai no serà. No, per espai no. Així la treballeu molt millor, veritat. Sí, se treballa molt còmode, la veritat, quan tens una parrilla tan gran, i sobretot, ja el dic, en estiu, que... n'hi ha molta més capacitat. Molta més quantitat, clar. Manteu l'os. I ara la trinxem. Això és un art també, el tema de trinxar-la. A mi m'agrada trinxar-la prou fineta. Exacte. És depenent, no? Hi ha gent que prefereix més gros... Al final el sabor de la carn dona igual, no? Està ahí i dona igual realment el grosor. Exacte, exacte, dona igual. Sí que és de veres que si agafes un tros de carn molt, molt gros, no el disfrutes igual en la boca. A mi m'agrada fer-lo finet perquè la gent talli un poquet i deguste de... I si te passes massa en la boca és com que te fa ahí com bola, no? Sí, sí. Com està la carn per dins, més o menys. Tu com la veus, a veure? Com la definim? Això, per a mi, seria poc feta. Poc feta. Que realment, siguin sincers, poc feta és com més sabor de la carn, no? Exacte, si la carn està calenta per dins, podrir-la un poquet aixina, per a que siguin tots els talls. I ara ve el punt de la sal. I ara ve el punt de la sal. I ja estaria la presentació feta, el que és el trinxar la carn i ja... Realment va en una guarnició, que la tinc ahí preparada també, que és un escarillet des del forn, en una salseta que va per molt, que la podem ficar, si voleu. Està feta en crema de formatge i un poc de ceba morada. Sí, ja estaria. Doncs ja tenim el plat, Amado. Tan senzill i tan complicat al mateix temps. Ja te dia jo que la concentració té que ser màxima en esta cuina. Ningú te pot estorbar en el moment de que... La veritat és que tens que estar en els 5 sentits. En 5 sentits. Imagina que en els moments de més clientela és quan més ofegats anireu, però al mateix temps sempre és el treball fent. Sobretot lo de ofegats, perquè així ens clavem a 55-60 graus en estiu. Imaginem-se que eixiràs d'ací en setembre fet un fideuet, no? Exacte, això és lo bo que té, és això. Bueno, pues ahí está Amado, es el parriller de la cuina de Weekend, se ha cuinado así en el asombro. Este chuleto, especialidad de la casa, de este gran restaurante que tenemos en la Plaza de Gandía. Muchas gracias, yo me voy fuera al jardín, a este gran jardín que tenéis espectacular, para que Gema en servisca este plato. De acuerdo, pues que aprofite. Gracias, muchas gracias, de verdad que sí, ha sido un placer. Gracias, adiós Amado. Gracias. Bueno, Gema... Tenemos aquí el pedazo de chuletón que nos ha hecho Amado. Esto, entre tú y yo, no nos lo terminamos, ¿eh? No, creo que nos van a tener que ayudar. ¡Qué barbaridad! ¡Qué barbaridad! Bueno, ahí ha quedado, nos ha explicado tu hijo perfectamente cómo se hace, cómo se cuece, cómo se parrilla, ni más ni menos, y ahí está el resultado. El Valle del Esla. Bueno, este chuletón lo has probado segurísimo, ¿no? Sí, sí, sí. Este es el que es un poco madurado. Además, con un buen maridaje como este, ¿verdad? Sí, con un Riojita, un Marqués de Vargas, sí. Que viene perfecto que puede ser cualquier otro, si es más de Ribera del Duero o... Aquí tenéis buen maridaje. Sí, tenemos una larga carta de vino, la verdad. Combinado con
con esta patatita de guarnición, con el padrón, es decir, todo perfecto para disfrutar en este ambiente maravilloso de una noche de verano, de una tarde, vamos, en cualquier momento, en familia, con amigos, con tu pareja, en ese lugar llamado Secret, en ese rinconcito que habéis creado especial para vosotros. Bueno, pues así nos quedemos en este chuleto y en esta compañía agradable, en El Asombro, en la carretera Nazaret Oliva, en la playa de Gandía. Gracias a todos, tornem la proper dilluns así a Destil la Taula. Gracias, Gemma, ha sido un placer. Gracias por convidarnos. Fins a una altra. Yo vaig a per el chuleto, ¿eh? Y yo. Venga. When I return from my spinning bones, I'm remembering the words you told me. Wait, hold on, we'll be together. Take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on, put me together. Take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone.